Ara estem molt acostumats a la multipantalla, a veure diferents inputs al mateix temps. Òbviament, això al segle XV no existia, però sí que van trobar una manera de representar diverses escenes alhora. Mireu, si no, aquestes peces artístiques que s'anomenaven retaules i que eren com una multipantalla versió 0.0. Bernat Martorell va pintar retaules per tot Catalunya i està considerat un dels artistes més importants del gòtic català i europeu. Coneguem-lo. No se sap exactament la data del seu naixement, però va ser pels volts de l'any 1400 a Sant Celoni. Poc es coneix de la seva vida abans de 1427, quan, segons els documents trobats, Martorell va rebre l'encàrrec de dibuixar el retaule del monestir de Pedralbes de Barcelona. A partir d'aleshores no va parar ni un segon. Li demanaven pintures per retaules d'arreu, com el retaule major de l'església Santa Maria del Mar o l'encàrrec que va rebre per la capella del Palau de la Diputació del General, el que després va ser la Generalitat de Catalunya, i que el va convertir en trending tòpic de l'època. Es tracta del retaule de Sant Jordi. El quadre central representa la llegenda de Sant Jordi i el drac, on es veu com Martorell utilitza molt bé el color i té una tècnica molt precisa. Us ho sabeu de memòria. Sant Jordi va muntat sobre el seu cavall blanc, matant el drac que atemoria la població, i salva la princesa. El més destacat de la pintura són els detalls. Mireu els cabells ondulats de color d'or roig, l'armadura del sant, les escames del cos del drac i el cavall. Un dels estudis naturalistes més aconseguits de la pintura gòtica. A la part superior del retaule hi ha representada la Mare de Déu i el Nen, envoltats per les virtuts cardinals, considerades les encarregades de guiar la bona conducta en la tradició cristiana. Al costat dels quadres hi havia 4 panells laterals, que representen escenes de la vida de Sant Jordi, i en totes hi ha una varietat de tipus i expressions dels personatges que la fa única, ja que si per alguna cosa va destacar Bernat Martorell, va ser que no feia copy-paste de cares i rostres, com feien molt dels seus col·legues o antecessors. Li donava personalitat i humanitat a cada figura, mostra molt primerenca de l'humanisme que anava cultivant-se a Europa. Heu de saber que durant molts segles l'art del retaule es portava molt. El mot retaule ve del llatí i, com deduireu, fa referència a la posició que ocupava l'obra dins les esglésies cristianes. Re, de retro, i taula, per l'altar de les esglésies cristianes. No només hi havia retaules de temàtica religiosa, ni fets únicament per les esglésies, però sí que és cert que el gran gruix de retaules d'aquella època eren d'art religiós, també conegut com art sacre. Generalment eren estructures de fusta compostes per diferents compartiments, anomenades cases, a sobre les quals s'hi afegien les pintures. Servien per decorar santuaris i catedrals, però sobretot permetien explicar detalls sobre la fe catòlica mitjançant imatges pròpies, com per exemple la Mare de Déu i els sants. També és important el retaule de Sant Pere de Púbol, i que per sort es conserva a Catalunya al Museu d'Art de Girona, i que representa escenes de la iconografia de Sant Pere, com el lliurament de les claus, l'escena de Quo Vadis o la crucifixió. Heu de saber que gràcies a aquesta obra es va descobrir, no fa ni un segle, la identitat real de Bernat Martorell com a autor de tantíssims retaules gòtics. Fins aleshores, les seves obres havien estat atribuïdes a un pintor anònim, conegut amb el sobrenom de Mestre de Sant Jordi. Independentment del seu nom, el seu èxit va traspassar fronteres i va influir en molts altres artistes. El 1452, Martorell va ser enterrat al claustre de la Catedral de Barcelona, ben a prop d'alguna de les seves obres. A quin d'aquests estils artístics va pertànyer Bernat Martorell? A. Romànic. B. Barroc. C. Gòtic. C. Gòtic. Per a quin suport va pintar la gran majoria de les seves pintures? A. Retaule. B. Mur de pedra. C. Tapís. A. Retaule. En quin nom anònim se'l va conèixer durant molts segles? A. Mestre de Sant Jordi. B. Mestre de Sant Marc. C. Mestre de Martorell. A. Mestre de Sant Jordi.